Bon dia, Movers! Ens trobem ara mateix al centre del campus, totalment en contacte amb la natura, que això ja sabeu que és l'essència de la UAB. Plantes, animals, vida, paraules que resumeixen molt bé la Facultat de Biociències, però nosaltres la volem conèixer millor. Veniu amb nosaltres? Si hem de resumir molt bé aquesta facultat, ho tenim superfàcil. Bio. Amb aquest prefix s'uneixen els graus que pots estudiar aquí, a la Facultat de Biociències. Tens sempre una vinculació amb la natura, amb les coses vives, amb les molècules, amb els processos biològics. Tot un món, vaja. A més, la Facultat de Biociències és única en l'àmbit nacional, bàsicament perquè no hi ha cap altra facultat que ofereixi estudis únicament de bio. Aquí trobaràs qualitat docent, amb professors que tenen molta experiència. Tots els professors aquí tenim una branca de recerca en el qual no només dirigim doctorants, sinó que també dirigim a estudiants que estan fent les pràctiques. Nosaltres ens hem d'instruir a nivell de recerca per poder donar la millor recerca actual i potent. A més, podràs fer pràctiques als laboratoris que ofereix aquesta facultat, com el de microbiologia, biologia humana, zoologia, botànica... En aquesta facultat hi ha molts laboratoris de tots tipus, d'animals, vegetals, de microscopia, citogenètica. És molt interessant perquè passem moltíssimes hores fent pràctiques a tots els graus, a tots els cursos i a tots els semestres. Tots els estudiants de la Facultat de Biociències poden fer pràctiques acadèmiques a instituts de recerca, com aquí l'Institut de Neurociències, o hospitals, o altres centres. I a més, els estudiants de Ciències Biomèdiques fan tot un semestre de docència a unitats hospitalàries. A més, també teniu a l'abast molts serveis associats, com el de microscòpia, amb microscopis fluorescents i electrònics. Però si estudies en aquesta facultat, no pararàs quiet. De fet, els estudiants de Biologia i Biologia Ambiental fan moltes excursions, ja sigui al mar o a la muntanya, per tal de treballar molts tipus d'ecosistemes terrestres. A les pràctiques de camp podem aplicar tots els coneixements que hem après a la teoria i a les aules, i moltes vegades en un entorn molt natural. Resumint, qualitat docent, molta experiència, centres de recerca, laboratoris i a tot això encara li sumes que pots estar en contacte amb estudiants d'altres facultats de tota la UAB. I els espais d'aquesta facultat us ajudaran a crear tota aquesta unió. I és que segurament el vostre primer amic o amiga el fareu preguntant com orientar-vos per aquesta facultat, perquè té tela. Perdona, com vaig a l'aula C5-238? Como es C5... Tienes que fijarte que los pasillos empiezan en C2, C0, C1, C3, C5, C7, entonces está en la parte norte, ¿vale? Como me has dicho, 200 es la segunda planta, pero tienes que fijarte en el último número, que creo que era el 8, es par, entonces tienes que ir al lado derecho de la facultad. Una vez estés en el lado derecho, a la altura de C5, subes dos pisos y buscas. Però no et preocupis, perquè aquí tindràs molt de temps per aprendre on està tot. Els graus d'aquesta facultat impliquen que t'hi hagis de passar 24/7, perquè tens classes i pràctiques matí i tarda. I això, aquí, no és cap problema, perquè aquesta facultat està feta de punta a punta perquè els estudiants hi puguin passar les 24 hores del dia i puguin estar molt còmodes. Ja està passat tot el dia, a vegades tens pràctiques al matí, classe a la tarda, llavors tens zones doncs, com aquesta mateixa, que tens, estàs una estona fent feina. Si has de fer un treball, doncs, t'estalvies en comptes de quedar a casa algú o el que sigui, doncs, pots venir aquí i hi ha zones per estar-s'hi. Realment ja està preparat per coses d'aquestes. Hi tenim màquines expenedores, tenim per fer cafè, vull dir... Cosetes, s'està molt bé. Els passadissos estan plens de taules per repassar per un examen, fer el cafè entre classe i classe i fins i tot fer la migdiadeta. Anna? I si prefereixes un espai amb més calma, aquesta és la teva biblioteca de confiança. I també teniu a disposició sales d'estudi com aquestes perquè tu i les teves companyes pugueu fer els treballs en grup tranquil·lament. En aquesta facultat, a més, també es fan murals amb reivindicacions polítiques i científiques. I si el que et ve de gust és fer la fotosíntesi entre classe i classe, aquí, a la plaça del Rellotge, és el teu lloc ideal. I a més també es fan xerrades que estan organitzades pel Sindicat Estudiantil de Biociències. En definitiva, la vida universitària al complet. Però no ens podem oblidar de la Biofarra, la festa de la mateixa facultat. Aquí és on realment tindràs contacte amb la gent de tots els graus i de tota la universitat. Sí, sí, és que aquí tothom organitza activitats. I a més, en aquesta facultat, des del primer dia, s'assignen veterans a estudiants de primer curs, pel que els ajudin en tot el que necessiten. En el Consejo de Estudiantes organizamos dos actividades. Una es la Semana Solidaria. Básicamente son charlas, mesas redondas, actividades de concienciación social. Este año va sobre el cambio climático. Y organizamos la Biofarra. La Biofarra es una competición amistosa entre los diferentes grados. Dura toda la semana y finaliza con una gran gincana y una gran fiesta al final de semana. Ja ho heu vist, un petit viatge en 4 anys, o els que tu vulguis. T'has quedat amb ganes de més? Doncs ja saps què has de fer, venir a estudiar aquí, a la Universitat Autònoma de Barcelona. I mentrestant, recorda que et pots subscriure al canal de YouTube de la UAB.